Rocío Cebrián és doctora en Medicina i ha cursat un màster en gestió hospitalària per la Universitat Autònoma de Barcelona. També ha dut a terme el programa d'alta direcció en institucions sanitàries que ofereix IS Business School. Tot plegat, sumat a la seva experiència a l'Hospital Vall d'Hebron en els últims 11 anys, ha fet que el Parc Taulí l'hagi escollit com a nova directora assistencial del centre. Va entrar a treballar a la Vall d'Hebron l'any 2009 com a coordinadora d'urgències de pediatria i en els últims 6 anys ha exercit de subdirectora assistencial de la Vall d'Hebron. Abans també havia exercit, però, com a coordinadora de recursos assistencials de l'àrea materno-infantil. El Parc Taulí recupera així aquesta figura després de més d'un any. Durant tot aquest temps, el director general del Taulí, Joan Martí, ha hagut d'exercir aquestes funcions. El passat mes de maig, el centre va decidir destituir l'anterior directora assistencial, Cristina Carot, fruit d'una sèrie de desavinences amb l'equip directiu. La doctora Carot va ser recol·locada com a nexe entre l'hospital i l'atenció primària durant la primera desescalada de la pandèmia. La nova directora assistencial del Taulí assumeix el càrrec en un moment delicat, on novament estan augmentant considerablement el nombre de casos i amb el repte d'evitar l'arribada d'una quarta onada.